has de punxar un poc, però també hi ha unes coses que si no s'esbaren. Però m'has d'explicar bé el que vaig a dir. Primer ficarem un peu, ficarem un peu a 5 inches, ¿vale? Primer ho t'agarrarem així. I així ja farem, hola, un pes, i l'altre lo puja que me la Venga, y le vamos a enseñar todos los escuchados. En este peo va la faixa. Voy a dejar el xenó, el peu i l'altre peu. Mira, enseña mira sempre en front, más i llavors després. Enseguida per a baixar, m'agarra del cap i acabo amb el mateix. Escolta, ne puig tornar a dir que no és explicat. La posició de la